com quasi tothom sap, ha sigut intervingut d'una operació quirúrgica, s'està convalescent i té moltes ganes de reincorporar-se a les seues tarees, però la veritat és que la prudència aconsella que estigui en la seva casa descansant. Bé, esperem tindre el pronte amb vosaltres. Avui encetem una nova exposició aquí al nostre local social d'un vinarossenc que fa 6 anys que no està amb nosaltres, però molt recordat per tots. I demà en la biblioteca tindrem la presentació del Mare Nostro, número 50 de la nostra col·lecció, que està també dedicat a les seues caricatures. Només un breu comentari de les activitats que tenim pendents en aquest moment. El pròxim mes tindrem una altra exposició pictòrica de Jesús Lambán. I una altra cosa és que recordar tots els socis que estem preparant la sortida de primavera. Sortida de primavera que tindrà lloc el dia 3 de maig, dimecres, i és a la Fresneda. Per tant, tots els que estiguin interessats en acudir, que vagin inscrivint-se, perquè com sabeu tenen la limitació de les places del bus. No res més, una vegada més, moltes gràcies a tots per l'assistència i dono la paraula a Salvador Oliver, que és una mica el promotor d'este Mare Nostrum i d'esta exposició. Gràcies. Moltes gràcies, Fernando. Bé, des de Amics de Vinaròs iniciem amb aquesta exposició d'avui un xicotot homenatge a la figura de José Ramón Horta Segarras. I ho fem en la seva faceta de caricaturista. Continuarem demà en la presentació del llibre de la col·lecció Mare Nostrum, titulat J.R. Hortas, Història a punta de l'àpid. Malauradament, Hortas es va deixar massa prompte, a l'edat de 67 anys, concretament el 17 de gener del 2011. Per tant, fa poc que es va complir el 6è any de la seva ausència física entre nosaltres. Massa prompte. I li van quedar per fer moltíssimes coses perquè el seu cap no parava mai. És per a mi un goig molt gran ser partícipe actiu d'aquest xicotet homenatge. Avui portem aquí una selecció de quasi 50 caricatures de gent de Vinaròs, d'aquesta gent i d'este Vinaròs que ell formava part molt activa i que tant n'estimava. La sala no dona per a més, però hem volgut que siga una representació important d'aquelles persones que han tingut un cert protagonisme a la nostra ciutat. I també, per què no, van tindre la sort de que Hortas els fes una caricatura. Futbol, bous, polítics i gent del poble, des que ell tant disfrutava de plasmar i també ho sabia fer. Reflexants no sols els trets físics, sinó també el seu tarannà, comportaments i actituds. Són caricatures recopilades per mi on el seu dia se van publicar en les diferents revistes i setmanaris que afortunadament se fan a Vinaròs i que donen testimoni de la nostra història i manera de ser. Unes altres cedides per a aquella gent que, com he dit abans, van tindre la sort de que Hortas els fes una caricatura. Ells, molt gustosament, els han cedit per exposar-les i publicar-les també al llibre que presentarem demà, on estan quasi totes les que ell va fer. Així, com també podem veure en el vídeo de Fernando Romillo, que ha fet molt gustosament. Vull fer uns aclariments que afecten en especial a la gent del futbol. Hortas crec que va fer la caricatura de tots els jugadors del Vinaròs Club de Futbol en la dècada dels 60, 70 i 80 del passat segle. Avui hem volgut portar aquí a l'exposició tan sols aquells que són o visquen a Vinaròs. Al llibre estan tots els demés i algun d'ells, com els vinarossencs Maties, Adolfo el Peno o León, en diverses versions. Tots i cada un d'ells plasmats per Hortas en molta maestria i fàcils de reconèixer-los. Una constant de les caricatures d'Hortas, com també de quasi tots els caricaturistes,
és que totes elles miren a la part esquerra de l'espectador. No sabem per què. Pot ser algun psicòleg es podrà explicar este fet constant en quasi totes les caricatures. No obstant, Hortas se va atrevir a fer-ne algunes que estan de cara, o inclús mirant cap a la dreta, demostrant també de la seva generalitat, maestria i facilitat a l'hora de fer-les. És un fet que em va cridar l'atenció i que he volgut constatar. No passa igual a l'hora de signar els dibuixos. Ell ho va fer de diferents maneres, però sempre deixant constància de la seva personalitat i donant-nos a entendre en seguida qui és l'autor de les mateixes. Tenia una forma molt personal de fer les caricatures i, sobretot, era un gran dibuixant. I ho feia ràpidament, moltes vegades sense alçar el llapis del suport on dibuixava i, sobretot, moltíssimes vegades sense tindre davant el personatge en qüestió, que a ell li interessava. Agrair a tots la vostra assistència. Hortas se mereixia això i moltíssim més. Gràcies a la seva família, als amics, socis de la nostra associació, caricaturitzats per ell. Gràcies a tots i gràcies a José Ramón Hortas Segarra per deixar testimoni gràfic de la gent de Vinaròs en una època determinada i que, en certa manera, moltes gràcies. Disfruten de l'exposició. Crec que tots, sumar-me també el que deia al principi Fernando, desitjar que pronte José Luis mos torni a acompanyar en aquestes presentacions, de les exposicions o de les diferents activitats que se fan. Sense ell, la veritat és que Amics de Vinaròs té una peça fonamental que ens falta i jo crec que agrair sobretot a Salvador el treball que ha fet de recerca, de recopilació. Aquí mos diria que tenim aproximadament unes 50 caricatures, parlarem que el llibre hi ha prop d'un centenar, sí, aproximadament. Jo personalment soc més jove, aquí hi ha gent que sí que arribo a conèixer o a reconèixer, hi ha gent que per desgràcia no he pogut conèixer, com molta gent jove de Vinaròs. Jo sí que voldria aprofitar, sobretot la gent jove de Vinaròs, que sàpiga que aquí hi ha gent que en el seu moment, a la dècada dels 60, 70, 80, que van ser caricaturitzats, en aquest cas per Hortas, doncs gent que va marcar un punt d'inflexió en la història de Vinaròs, o de la societat vinarosenca, que eren persones molt, molt volgudes, molt entranyables, i crec que és una part de la nostra història que potser gent desconeix, i crec que no estaria de més de tant en tant, sobretot a la gent més jove que moltes vegades oblida la història i oblida qui han sigut personatges en aquest cas de referència, doncs recordar-los gràcies a les caricatures i a l'obra de Hortas. Així que simplement animar que la gent vingui a aquesta exposició, recordar que està oberta fins al dia 2 d'abril aquí a la seu de Vinaròs i, com sempre, moltes gràcies per la invitació i bona tarda. No sabía que era familia. No sabía que era familia.